I'm gonna marry for money. I'll be so damn rich it ain't funny. Husband for Sale. És un ball de 32 passes amb 2 restants i 2 bridge. Els comencem amb rock, step, coaster, cross. Rock, step, coaster, cross. Un kick davant, fem un quart, un altre kick i un senior. Repetint el mateix a la paret d'inici. Kick davant, kick un quart i un senior. Caminem dreta, esquerra, endavant, dreta, esquerra, enrere i mitjançant un petit saltet canviem la dreta darrere i l'esquerra endavant. I ara apoyem el pes a la dreta, el passem a l'esquerra i el tornem a la dreta. Fem un sailor step cap a l'esquerra, sailor, un kick ball step, pas, mitja volta, pas, pas. Aquest és el ball. Llavors farem el primer bridge, ens agafa a la paret número 3, que estarem aquí, i són 4 heel bombs. Aixequem el genoll esquerre i el baixem 4 vegades. 1, 2, 3 i 4. Després ens agafa a la paret número 5 el primer rescat, que farem els primers 24 temps. Rock, step, coaster, cross, rock, step, coaster, cross. Kick, kick, sailor, kick, kick, sailor. Camino, camino, enrere, els dos. Saltet, 1, 2, 3. Ara agafem el peu esquerre, endavant, girem un quart a la dreta i fem un cross shuffle. I continuem fins a la paret número 8, que ens agafa al mateix lloc que la 3, i aquí fem un restart, només fent els 8 primers temps. Rock, step, coaster, cross, rock, step, coaster, cross, i aquí hi añadim el mateix bridge de la paret número 3, els 4 heel bombs. 1, 2, 3 i 4. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4 i 5, 6, 7, 8. 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8.